al monestir de Santa Magdalena de canonges regulars lateranenses de Sant Agustí, serva una gran tradició de rebosteria conventual. Fins i tot trobam a la seva filla més preclara, Santa Catalina Tomàs, relacionada amb un dolç molt concret que encara pasten aquestes monges en el seu obrador i couen en el forn. El producte estrella, que podríem dir és més representatiu de la comunitat, són les coques de Santa Magdalena. Ara la gent li diu les coques de patata, verdaderament, perquè tenen patata, però la tradició de segles en aquesta casa se diuen així, coques de Santa Magdalena. El seu origen, si podem establir un inici d'aquesta tradició, dolça tradició, està en el miracle que feu Santa Catalina Tomàs la nit de Nadal de 1572, quan una jove novícia, Sor Margalida Dolosa, va quedar sense bou i havia de cantar la Sibil·la i no tenia bou, va acudir a Santa Catalina Tomàs i Santa Catalina Tomàs diu la tradició que es va posar en oració i el bon Jesús pues, li va fer el miracle de posar-li a les mans un pa de sucre. I efectivament, o sigui, ella li va donar a la jove i li va dir menjador i ella va poder cantar perfectament aquella nit a la Sibil·la. Segurament, clar, aquest dolç durant els segles s'ha anat modificant fins a arribar a lo que són les coques de patata, perquè ho tenim, o sigui, això està consignat aquí que és el dolç més típic i més antic de la comunitat. Tenim les pastes de Santa Magdalena, que també són uns dolços bastant antics, però les coques és el més antic que tenim. I pensam que això deu ser la connexió de l'origen del pa de sucre en les coques de Santa Magdalena que actualment feim i que feim de fa segles. Aquest és l'origen llegendari de les coques de Santa Magdalena, vertaders pan de sucre que solen fer-se per Nadal i altres festes concretes com Pasqua, Pentecosta, Santa Catalina Tomàs i, esporàdicament, per obsequiar els seus benefactors. I vàrem pensar, com que hi havia receptes que eren d'antiguitat d'aquí del monestir, vàrem pensar que seria una bona idea de fer com fan altres monestirs a la península i altres bandes, de fer dolços d'aquí, del monestir. I vàrem començar d'una manera molt senzilla, fer unes pastes que tenien molta de tradició aquí en el monestir, pastes de Santa Magdalena, també les coques de patata que fem aquí, pròpies del monestir, amb una recepta pròpia d'aquí. I després ja vàrem introduir altres dolços que les monges feien, tot i que no eren de tradició, però que les monges ja feia anys que ho feien per la comunitat, per les amistats, i fins que ara ja pues, tenim tot un catàleg de diferents dolços que fem. Els mallorquins que gustam de les tradicions nostrades habitualment acudim als torns dels monestirs contemplatius per fer-nos amb els suculents dolços que elaboren i ofereixen les monges, per després presentar-los a la taula i compartir-los amb la família o les amistats. Per nosaltres és molt important, o sigui, nosaltres estan catalogades per sanitat com a artesanes, o sigui, els nostres productes, nosaltres som venedores artesanes i, clar, procurant que tot sigui d'una manera molt, molt casolana, tot i que guardant totes les mesures sanitàries que s'han de guardar i hem comprat maquinària específica per fer els dolços bé. I el que sí que sempre hem volgut és que primar sobretot es comprar la matèria prima d'aquí, local, que sigui tot local, la matla, el sucre, la farina. Nosaltres no anem ni demanar a la península ni tampoc a l'estranger, com hi ha vegades que duen el xocolata de l'estranger. Nosaltres tot ho comprem des d'aquí, perquè pensant que és molt important, a més, sent un monestir d'aquí, pues, també diu molt, no? Que el monestir de Santa Magdalena, pues, tot ho compra aquí i tot és local, tot és nostre, tot és propi d'aquí. Nosaltres tenim obert cada dia de les 9:30 del matí fins a les 2 del migdia i després a l'hora baixa tenim de les 4:30 a les 6:15, és aquest horari. I
segon diumenge de mes tenim tancat perquè feim el dia de recés. Els dolços que surten de Santa Magdalena compten amb la garantia de ser elaborats seguint les passes dels antirreceptaris, sempre emprant ingredients de primera qualitat i de la nostra terra, tot observant els secrets gastronòmics seculars.